Hola a tots, el meu nom és Alexander Salvador, soc estudiant tercer de Dret a la Pompeu Fabra i bé, soc un apassionat del bàsquet americà i també de les pel·lícules d'acció americanes. El meu projecte és El Jurista. El Jurista és el primer diari digital jurídic en català. Va ser també el primer diari jurídic a nivell digital a Catalunya, a les Illes Balears. El que pretenem amb aquest diari és intentar explicar els perquès de l'actualitat. El que ens vam trobar és que la majoria de diaris, com La Vanguardia, l'Ara, El Periódico, El Mundo, expliquen les notícies jurídiques potser, però no expliquen els perquès. I el que volíem nosaltres era explicar aquests perquès. Per què la declaració unilateral d'independència era nul·la, o perquè la declaració de sobirania havia estat suspesa pel Tribunal Constitucional. Volem explicar els perquès del dia a dia, i això és una cosa que els altres diaris no estan fent i que potser els altres diaris jurídics a nivell més estatal només parlen sobre els despatxos, sobre les empreses, i no expliquen el perquè i les raons pel qual estan donant aquests moviments actuals. Aquesta és una mica la intenció del nostre projecte. Per nosaltres, el que seria genial és consolidar El Jurista com un diari de referència a nivell jurídic i a nivell estatal. Ens agradaria que les notícies anessin a tot l'estat espanyol i altres països, intentar explicar els perquès nostres de Catalunya i d'Espanya, tant dins a nivell estatal com a altres països. El que volem nosaltres és convertir el nostre petit diari en un mèdia de referència a nivell estatal.